Molt bona tarda a tothom, benvinguts. Agraïm moltíssim que hàgiu vingut a aquesta convocatòria que hem fet des de l'Ajuntament per tal de presentar-vos aquest projecte d'arranjament, de millora del casc antic. Aquesta és una obra important que des de l'equip de govern feia temps que pensàvem que s'havia de fer, però que evidentment la situació econòmica per part de l'Ajuntament era inviable i per això vam treballar ja des de l'anterior legislatura per obtenir subvencions perquè fos possible fer-ho. Cal dir, després el Joan Miró i el Josep, que són els arquitectes redactors d'aquest projecte, us explicaran fil per randa i després hi haurà el debat pertinent per si voleu fer alguna qüestió o només els tècnics o a la part de l'equip de govern que us voleu preguntar qualsevol cosa. El casc antic, en concret, els carrers que es presenten aquí en el projecte és el carrer del Mig, el carrer de Dalt, Poeta Cabanyes, Guillem de la Granada, Tramuntana i Plaça del Castell. Aquests són els carrers que en aquesta fase serien els que es proposa el seu arranjament. El cost del projecte total són de 813.235,76 euros. Tenim una subvenció del Fons Europeu, del FEDER, de 421.974 i una subvenció també del PUOS, de la Generalitat, del Pla d'Obres i Serveis, de 250.000. Aquestes dues subvencions són subvencions a fons perdut, és a dir, no s'han de retornar ni molt menys. Això faria un cost de 671.974, per tant, sortiríem amb un dèficit de 141.261 euros. Aquesta seria la proposta. A nivell de partides, si en cas després ja comentareu tot el tema del que hi ha, la xarxa d'aigua potable, el creuament de xarxes. És a dir, aquesta obra, quan surti a licitació, si hi hagués alguna baixa, que és possible perquè és un cost important, per tant estem parlant de 800 i mil euros, sortirà a la baixa seguríssim, per tant els que en tenen, diuen que és possible que surti entre un 20 i un 30% de baixa. Però aquesta baixa no serà econòmica en el pressupost perquè si no també perdríem la part que ve del FEDER. Per tant, si tenim una baixa econòmica ens rebaixarien el FEDER. Per tant, seria una baixa amb millores dins de l'àmbit d'aquests carrers. Per tant, podrien sortir coses, perquè és possible que un cop comencin les màquines a sortir qüestions que ens serviria aquesta baixa per acabar d'arreglar o fer, per exemple, el tema de creuaments de tot el filat elèctric, que hi ha alguna part que no contempla aquest projecte, però que amb les millores nosaltres ho proposarem que l'empresa que ho tingui solucioni tot l'encreuament. Bé, per la meva part res més, després si un cas ja comentem a l'estall, entraré en qüestions. Jo només comentava que és un tema, com molt bé ha dit el Joan, que fa molt de temps que anem darrere. Jo, amb molts de vosaltres, solament que vau tenir una reunió allà a la Sala Nova per tirar aquest tema endavant. Es va acabar en aquell moment que miressin de buscar subvenció i de trobar el que haguéssim pogut i que en parléssim. En aquell moment hem trobat, creiem, unes subvencions molt interessants, a part del fons europeu, més de 400.000 euros, 425.000 euros i 250.000 a nivell de la Generalitat, creiem que són unes subvencions molt importants per poder tirar aquest projecte endavant. Lògicament, si no haguessin sigut aquests projectes, aquestes subvencions, només segurs que no s'hagués fet, però sempre amb aquesta legislatura hem anat lluitant perquè això es pogués fer i el bo d'això i l'interessant és que ho hem pogut lograr i s'ha aconseguit aquesta subvenció que al fin i al cap el que guanyem són molta part dels veïns però també en si el poble en si. I a partir d'ara és com nosaltres ens hem posat a treballar fa dies per fer el projecte, però esclar, feia una reunió sense tenir un projecte no sabíem ben bé on acabaríem, però ara ja tenim el projecte fet i en aquest moment ja podem explicar com quedarà i com ha quedat. Lògicament hi haurà un temps d'exposició pública que tothom podrà dir la seva i sempre suposo que entre l'ajuda de tots hi haurà millores i es podran, creiem que millorarà el projecte en si.
Al ser un projecte a nivell major part de la subvenció, a nivell de FEDER, de fons europeus, podríem dir que ens obliga molt a anar estrictament el que és el projecte i anar en si només el que ens marquen, no? Perquè ells miraran molt, podríem dir, documents en lupa perquè aquesta cosa tiri endavant. O sigui, no es pot dir això no ho facis i fes allò l'altre, no, perquè ells miraran estrictament el que s'està fent. Això ja ens ho han assegurat i ens ho han dit, que anem molt amb cuidado a l'hora de fer les certificacions i de justificar tota l'obra que s'han fet, que això ho miraran molt en lupa. Per part nostra, suposo que es pot ajudar a la de preguntes i vosaltres si voleu fer una mica més explicació de com serà el projecte, que creiem que ells són més els tècnics que l'han fet, i és que a més això és diferent. No us penseu veure com una casa, podríem dir que veus els planos a dintre, les habitacions, això és diferent, completament diferent, però bueno, ells ja ens ho explicaran. Seguint una miqueta amb la línia que deia el Joan, és cert, és a dir, el projecte s'ha fet d'acord amb una memòria que es va fer inicialment fa uns temps, l'any passat, fa 2 anys, que és el que va servir per obtenir aquesta subvenció. És a dir, per això que deia, no es pot canviar res del que hi ha. És a dir, si canviéssim qualsevol qüestió, és possible que també ens retallarien la subvenció o s'hauria de justificar molt perquè això pogués ser així. Per tant, aquests carrers, aquest àmbit i el que es diu és el que hem de certificar. Aquesta és una obra també que s'ha de tancar el que és l'obra feta, certificada i pagada el 31 del 12 de l'any que ve, del 2015. És a dir, tenim aquest temps per licitar-la, adjudicar-la, etc. i poder-la certificar, pagar i que l'obra estigui acabada. Després ja començarem ja amb les qüestions que podeu plantejar. Però el Joan i el Josep, com vulguin. En concret, potser... Sí? Si veure millor, o si voleu que tanquem alguna més, us ho dieu. Bona nit a tothom. Nosaltres el que hem preparat ha sigut una projecció, els planos del projecte, és a dir, que estan aquí, si volen veure amb més detall, doncs potser després tindrem l'ocasió. Nosaltres el que farem serà una mica explicar l'àmbit, el tipus d'intervencions que tenim, que hem projectat. I per començar, el títol ja ens indica el motiu de l'encàrrec. L'encàrrec era posat en valor del casc antic de la Granada. I ja teníem l'àmbit definit, amb el projecte, la memòria presentada, i a partir d'aquí és on hem treballat nosaltres. Bàsicament és posar en valor. Ens hem centrat en la renovació, aquí tenim l'àmbit, però abans d'entrar aquí, amb la renovació del paviment, de les xarxes de clavegueram, que hi ha un estudi previ fet amb una càmera de televisió que sobre l'informe les conclusions era que estava en molts punts en molt mal estat i hem arribat a la conclusió que el que s'havia de fer era renovar-lo completament, perquè deixar trams que a mitges i canviar de l'odalita i posar-hi un polietilè com cal. La xarxa de clavegueram, nova xarxa d'il·luminació pública, aigua i prolongació de les conduccions de gas per arribar a totes les finques. Hi ha uns trams petits que veureu en el plano que no es va acabar de fer la instal·lació de gas. Ja posats a aixecar els carrers, semblava que era un bon moment de completar la línia. Llavors també el projecte contempla la renovació de l'enllumenat públic, canviant tota la instal·lació. Ja anirem passant els planos i anirem explicant l'àmbit ja tothom ja el coneix, per ara amb més detall. Aquest és un plano que hem fet un aixecament topogràfic, que aquí no es veu, però és amb totes les cotes de nivell per conèixer exactament els
els pendents que ens trobàvem. Això són les seccions dels carrers. Si ara aquest plano, abans de continuar, doncs hem plantejat renovar el paviment, vol dir aixecar el paviment bàsicament tot aquest àmbit és amb formigó, les escales del costat de la plaça de la Font, fem noves, i renovar aquest carrer que és Segarra, Passatge Tramuntana, és asfalt i també l'aixequem. Sí, i aquests trossos d'aquí són de terra també. Això seria el plano de les excavacions, de la renovació del paviment. Cap dalt castell, és això? Ja m'equivoqui. Aquí és la plaça de la Font, per situar-se. Estem a la plaça de la Font, al carrer Poeta Cabanyes, fins al final, al carrer del mig, fins també a la plaça de l'Església, i al carrer de Dalt, agafant fins al carrer del Castell. El carrer del Castell ja no sé què és aquí dalt. Al carrer de Dalt, fins aquí al carrer del Castell, la plaça del Castell. I el carrer de Dalt fins a aquesta la plaça de Josep Maria Colomer. I aquest àmbit d'aquí és al voltant de la plaça de la Font. Aquests són els carrers. El primer que es comprova quan vam tenir que fer l'aixecament actual de tots els carrers és que la solució més fàcil que hauria sigut créixer a sobre, que ara teniu bàsicament formigó de arreu, el més còmode hauria sigut ens posem a sobre i ja està. Però com aquesta actuació ja s'ha fet altres vegades, vam veure que per les cotes de tots els portals que teniu pràcticament a tots els trams hem d'anar a la renovació del paviment. O sigui, vam estar resseguint, sense veure quasi tots els trams, a veure si algun lloc trobàvem que no ens calgués renovar la base de formigó, però de fet sempre hi ha algun portal o alguna situació que fa que realment hem tingut que agafar l'opció de substituir tota la base. Per tant, fem un paviment nou. Això és el pla que l'estudi dels diferents alçades que té cada portal. Aquí, aquests plànols que posa A vol dir estat actual. Primer ens hem fet l'aixecament de l'estat actual. Si mireu el plànol en detall, aquí no es veu, és la xarxa de clavegram actual amb els seus diàmetres. Sí, i un estudi de cada pou per saber a quines cotes estàvem anant de clavegram. Això són els treballs previs per presentar-vos el projecte. Sí, i que tot això té després repercussió amb el pressupost també. Aquesta és la xarxa actual d'aigua. Aquesta és la xarxa de gas. I aquests són els creuaments que hi ha de línies aèries, tant de telefonia com d'electricitat, d'Endesa. En blau és telefonia i l'altre és electricitat. Hi ha uns trenats que realment impedeixen moltíssim el carrer, sobretot aquí també a la plaça dels Bastoners. Això quan t'hi fixes es veu molt. Però això va tot amagat? Els creuaments, sí, baixem al terreny. Els fils? Els fils, sí. Els fils gruixuts. Els fils de les escomeses de cada casa, en principi no ho hem contemplat, perquè volia dir que s'havien d'anar enterrats i pujar per cada veí. És el que explicava el Joan, que potser les millores les empreses. Aquí el problema que teníem, jo parlo pel carrer del mig, és que el paviment es va fer mal. I llavors l'aigua passa per tot arreu.
No hi ha la pendent suficient. Ara no sé com ho tenim contemplat, Ara això. l'explicarem. Bueno, doncs dins de la millora urbana, un punt, hi ha diversos punts, no? Però un punt bàsic és el tipus de paviment, el tipus de paviment que es tria. I és, bueno, aquí potser no es veu gaire bé, però hem triat un tipus de peces de formigó, bueno, que el tenen a la plaça per buscar la continuïtat amb la plaça de l'església. És aquest tipus de paviment. La idea és fer tot l'àmbit amb aquesta peça. Però ja anirem veient. Bueno, aquest és el general, que potser... I l'altre punt és que hem pensat és anar posant a marbrat, doncs buscar punts d'interès, sobretot els extrems dels recorreguts, els començaments o els finals. Ja ho anirem veient, si ho fas amb més detall. Aquí fem l'escala nova, seguint un traçat semblant, però potser més còmode, ja amb el mateix enrajolat. Llavors la zona com de començament es manté l'arbrat, però la zona del començament del carrer Poeta del Cabanyes és un punt d'interès. Hem posat xiprers i bancs, és a dir, que hem suprimit aquells espais que hi havia contenidors, els hem posat a l'extrem i queda com una plaça com més digna. El paviment va combinat amb unes franges d'un altre material, que no és formigó, sinó que és pedra, per donar-li un punt d'interès amb cada punt de començament del recorregut. I a buscar el focus d'interès, després ja anirem veient en perspectives Llavors apareix el desnivell. Sí, tot queda pla. Bueno, pla amb els pendents. Amb aquest tram d'aquí... El graonat aquell queda llis i l'aigua recull en aquestes línies negres, és una reixa de perceptor de l'aigua, perquè aquí és el punt més baix de tot. I llavors aquesta línia, que després ja anirem desenvolupant, anem explicant més, aquesta línia és el punt més fondo del carrer, jo em comentava, dels pendents. Mantenint els orígens actuals per no afectar els portals. Però llavors, al carrer Poeta Cabanyes, de la part esquerra a la dreta, hi ha una diferència de 7 metres, de 7 centímetres. El qual vol dir que la pendent de l'aigua tota va cap a l'esquerra. Sí, llavors aquesta línia... Llavors entra a casa. Bueno, ara ja no. Amb el projecte farem que no. Si això s'anivellarà... Sí, aquesta línia és la línia que va pel punt, és un canal, és a dir, que el carrer tindrà aquesta forma, correrà l'aigua per aquí. Sí, però la part, diguéssim, de baix, la part, diguéssim, de l'esquerra, què faran? La rebaixaran? La part de l'esquerra anant cap allà. Sí. El punt més alt quedarà... El que farem serà una mica més desplaçar al centre i tenir una mica més de pendent cap aquí i una mica més de pendent cap al centre. Però l'aigua continuarà entrant a dintre de casa. No, perquè estarà així. És a dir, que l'aigua, si farà pendents, ara fa com si diguéssim. No com si diguéssim, ara fa un pendent continu. La pendent més grossa sempre estarà a l'esquerra. Sí, però si pujarem una mica, clar, amb excavació al centre, pujarem una mica a l'altre costat. No, pot ser. No. Si excavem, sí. Home, llavors què haig de fer jo? Haig de tallar les portes? No. El teu nivell no et toca. No, si ja ho entenc el que m'explica, ja. Sabem que les cotes de portal es mantenen. L'ideal seria rebaixar la part esquerra 7 centímetres i que quedés al nivell de l'altre, llavors sí, llavors l'aigua es passaria pel centre. És que a més aquest costat també és l'antiga roca. És a dir, que trobem roca... Aquest és el problema, que quan van posar l'aigua corrent, els senyors, per no picar la pedra, van posar això a un pam de terra. I això està molt mal fet.
Aquestes rodones blanques que hi ha aquí, Aquestes? sí que és... Aquests són els contenidors. Després ja ho farem una llista I al mig més. del carrer, que hi ha també... Això són les tapes del clavegueram. No es veu gaire bé, han quedat molt blanques, però això són les tapes actuals. Sí, això no es veu. Doncs aquesta línia és la línia més baixa. Per tant, l'aigua corre pel mig i no pujarà. I a més ens hem No ho dic de... perquè ja que es fa nou, Sí, sobretot. Passa que aquesta línia queda centrada al carrer. les coses. Perquè com que aquest costat és més alt, si la volguéssim posar al mig hauríem de fer bastanta excavació. Així és una manera que hem trobat que segueix com la tendència, el nivell actual. El que diu el Simó Pérez té molta raó. Sí. Si desplaces la pendent més cap a casa seva i en algun cas també cap a casa meva, tindrà més facilitat que l'aigua entri, no? Això no és cap solució, perquè la pendent Si sempre hi és haurà molt més fondo, pendent. si no és molt fondo, L'aigua sempre va cap avall. Sempre que la capacitat de la canal tingui suficient cabuda per la calda Si hem d'aigua. aconseguit rebaixar i els punts es mantenen, tindrem més capacitat. El punt mig és més baix. I el que passa és que el que no podem fer el carrer aquest d'aquí, tots sabem que a la part de dalt hi ha pedra. El que no podem pretendre és rebaixar més del que realment necessitem. Ja necessitem un gruix que ara no recordo quants centímetres. Sí, que llavors... 15 i 15 i 10, o sigui, el que no podem és anar picant, perquè pot ser, per tant, el que hem fet ha sigut agafar més tram de pendent per aconseguir una mica més de canal. Que si l'haguéssim tingut al mig, tot seria més pla. A l'allargar un costat, aconsegueixes més canal si vas a parar al mateix La lloc. xarxa de l'aigua, que queda igual com està, No, la renovem tota la xarxa d'aigua. No, la xarxa d'aigua vol dir bueno, però no s'abaixa. la xarxa d'aigua vol dir el canal. La El conducte, el conducte de l'aigua pluja. De l'aigua totalment nou. però s'enfonsa més. Si fa una reservadora de pedra... Sí. L'aigua passarà més. Llavors, si s'enfonsa més el conducte de l'aigua, també podria baixar una mica el que és el paviment del carrer. Sí, però per mantenir els nivells, per mantenir els nivells actuals dels extrems, rebaixem una mica el centre, perquè l'aigua corri per allà. Bueno, el centre o aquest centre desplaçat. El centre que no serà el centre. Serà una mica desplaçat. Sempre tirarà. No, però té tendència que l'altre costat també la frenem pujant. O sigui que ara tindrà més capacitat de canalització la proposta aquesta que la que hi ha ara. O sigui, ara plora molt més perquè Ara tot va avall. No hi ha gent de canalització ara. Ara sí, ara és una pendent contínua. Per això els diem. I ara el que El farem... important és que feu trencalls de recollida d'aigua. Perquè ja estem en un carrer de molta pendent, com més trencalls feu de recollida d'aigua, menys problemes tindrem. Aquí és on heu d'anar, jo crec. Perquè si deixem que l'aigua corri com corre ara... Pues que l'aigua no corre, es queda... No, l'aigua sí que corre. Però si tu dones sortida cap a la claveguera o cap a... Aquí n'hi ha previstes. Quants trencalls d'aquests teniu previstos a menys carrers? No, en principi tenim Home, aquí baix, no masses, 2 o 3. això sí que no pot tindre clar. Actualment, ara hi ha, davant del carrer aquest preguntada, Sí, aquella es manté. Allò es manté. però aquella reixa només serveix a meitat. Perquè no van tenir en compte quan la van fer que l'aigua tota anava avall i la meitat de la reixa no serveix per res. Sí, aquesta la fem El no. qual vol dir que s'hauria de desplaçar... Al centre. No, Per un cop a està l'aigua. al centre, està al Bueno, centre. per on orintem anar l'aigua. Està aquí. Està aquí. Això mateix, doncs això,
Això ens hauria de posar més aquest cap a la dreta, Però ara fem... perquè la meitat de la reixa no serveix per res. Però ara si la posem al centre... Proposo que acabem d'explicar el projecte i si de cas després potser fem coses particulars. Els portals de les cases quedaran igual? Igual. Sí, sí. Igual. No quedaran, no. S'intentarà que tots quedin igual. Bueno, que des de la senyalització potser no té més... Es renova els senyals, però no... Es mantenen els serveis de la circulació. Els circuits de circulació. No entrarem en aquest debat. I aquest plano, bueno, són els detalls dels bancs. Hem buscat un model amb fusta natural. Els contenidors dels xiprers, fet que l'única planta que doni unitat al conjunt posar només una sola varietat, que és el xiprer, i canviar amb el banc a la zona del final del carrer de dalt, que és com un mirador que va a la plaça de l'església. Hem pensat a posar, en comptes d'un banc, una sèrie de cadires que són com a sillons del mateix model, però són individuals, com un grup, però més una zona d'estar. Al costat de l'entrada de l'antic castell també hem volgut donar-hi un caire així més digne, o que sigui un punt d'interès, també posant xipresos i bancs. Aquí a la plaça dels Bastoners, que ara també s'hi aparca, amb les línies de paviment, diferent de l'enrajolat, que són fetes amb una pedra calcària, ja definim els espais per aparcar. Aquesta és una vista més detallada de com va el paviment. Són peces, 3 mides de peces, i combinant-les dona aquest caràcter de casc antic. Aquests són els detalls constructius, els tipus de tapes de clavegueram, que al ser peces quadrades hi ha un model que és quadrat, que s'entrega més bé a les peces. Del clavegueram es fan tot nou, aquí hi ha la xarxa, però no sé si potser es poden mirar el pla en detall o... Sí, l'execució de l'obra per la xarxa de clavegueram i per no afectar el funcionament normal del diari, diguem, hem previst un sistema de bombes que fan una instal·lació provisional perquè es pugui funcionar, no limitar l'ús del clavegueram. Es fan un ripoll, unes bombes i passen d'un pou a l'altre. Per què vol de rebaixar això? Vol de rebaixar més? No gaire més. Els pous, sí. Amb algun punt, sí. I tenim previst, estava en el projecte previst fer-ho amb una fresadora, no picar, que és una fresadora perquè no donar tantes vibracions, una retrofresadora. Llavors també hi ha una cosa que, com ara allà, i entrem en algun cotxe, quina durada d'obra hi ha aquí? Això és el tema que tenim. Està previst en 9 mesos. Però hem de pensar que no seran 9 mesos tot obert, sinó que es farà per fases, per trams, i la idea és que cada tram, això també s'ha de dir amb l'empresa constructora que decidirà, però una de les condicions serà que es faci un tram i s'acabi. Després l'altre, no teniu tot embarcat. Pràctic seria, doncs ara fem tot i ens queda tot penjat, però és fer un tram, acabar-lo, un altre tram, acabar-lo per no buscar unes dates que no afectin l'hora que van comentar. Igualment amb l'aigua, com que renovem tota la xarxa, està previst una instal·lació provisional. Ara és uralita i passa polietilè. És aquesta. I també està previst un hidrant que és per bombers, per poder connectar en
cas d'incendi. Els fils d'aquests de la recta van tots ensorrats o no? Està previst els gruixuts, els trenats, els trenats que travessen. El gas hi ha... Aquí no es veu bé. Aquesta discontínua d'aquí és els dos nous trams previstos. Aquest d'aquí i aquest d'aquí al carrer del mig. Amb el gas el que serà, només hi ha aquest tros de xarxa, primer perquè ja està feta, i el que hem previst nosaltres és arribar a totes les finques. No? Hi ha moltes finques que tenen davant i darrere, si ja els venia per davant ja no teníem la necessitat de fer tot el carrer. Aquí hem anat a acotar en funció de les necessitats. I això del gas que deixaran la sortida per si mai es pot connectar? És aquesta la previsió. Aquest és el lloc que preguntava aquest senyor dels fils. Sí. On s'enterren és aquí. Tot aquí al carrer de dalt. Aquí el tramuntana passa pel carrer. Quan arriba a travessar el carrer es baixa per façana. Hem mirat d'agafar les mitgeres, les línies de mitgeres i va enterrat i després puja per l'altre costat. I aquí, com que hem de fer el clavegram nou, les escales que comuniquen el carrer de dalt amb el carrer del mig, aquí a la plaça dels Bastoners, doncs les fem noves també, i tot el que s'ha d'enterrar, tant el clavegram com el que hi ha telefonia i Endesa, doncs també aniran pels graons. Sí, aquest és l'enllumenat. De cara a l'enllumenat, han vist que els fanals que hi ha ara estan ja obsolets, tant per l'eficiència que tenen com no tenen ni pantalla reflectora, el plàstic està molt bé. Si fas un projecte de millora de l'espai urbà, hem vist que era necessari canviar-ho. I posats a canviar-ho, proposem uns llums les lluminàries que siguin de LEDs, que baixen molt el consum. I estan separats uns 19 metres, cada fanal, i tindran una il·luminació molt més contínua i molt més ben repartida i amb més intensitat de llum i amb una despesa de consum d'un terç o menys. És una llum càlida. El LED fins ara era una llum molt dura i molt blanca, però ara hi ha uns tipus de LED que fa una llum càlida. Blanca. Els punts vermells on hi ha... Són els fanals, sí. Els heu canviat de costat. Sí, hem canviat de costat. Sí, perquè a aquell costat hi ha més irregularitats a les façanes. Aquí és una façana més contínua. I el cablejat va per sota el ràfec. Les lluminàries? No tenim... No sé si es veu gaire, El carrer Ponte Cabanya construint aquesta banda és on hi ha cases. Sí. És un model clàssic que es diu Clamot. És un model clàssic perquè estigui d'acord amb l'entorn. De la casa Carandini. Perdó que li dic, però d'acord amb l'entorn d'ells, perquè de coses antigues pràcticament només hi ha una casa, al carrer Poeta. Però l'altre ja és fet no sé, dels anys 50 cap aquí, dels 40, vull dir, doncs... El carrer té un aire de casc antic. Home... La tipologia de les cases, en algun lloc que sí que hi ha models. Allà tothom ha posat persianes d'alumini, persianes de plàstic... És aquest model. Simón, si hi ha calés ja ho canviarem. Si hi ha calés ja ho canviarem. Sí, ja. Ara hem preparat unes vistes, d'això potser només ensenyant això potser ja no hagués calgut les nostres explicacions. Això és com una vista de com és ara,
i la proposta. L'hem llogat només per Aquesta és la línia del paviment que es reparteix a partir del... Aquí es veu una mica el que he explicat. Les escales s'arreglen però es deixen igual, queden com estan. Però la idea és mantenir la imatge que tenen ara. Continuarà sent transitable tot el cas antic? Sí, transitable, sí, igual. Em sembla que aquests antics s'aniran a fer colletes. No estan... Vilafranca van dir exactament el mateix i tot exactament. els pins de la parellada d'aquella regió de Crosses. Són unes Potser la diferència està que nosaltres no ho col·loquem en sorra, sinó que ho col·loquem en Són unes peces de 7 centímetres de gruix. Les passen tractors. Sí. No, però està previst. Hi ha diferents gruixos en funció del trànsit que passen. Van resultades les peces o les Van resultades en sorra i ciment. Sorra fina i ciment, però per sota hi ha 3 centímetres de morter. Estan clavades. Tota la mica sorra. Però les que es mouen, perquè n'hi ha que es posen només amb sorra. Sí, però és igual, els cotxes pesen, passen de pressa, frenen, acceleren, acaben trencant-se, l'ajuden i al dematí... Hem triat un model que està bastant comprovat ja, de la casa Breinco, que està bastant comprovat aquest. I peces petites, que això és molt important. Màxim és 24 peces, el gruix i el tipus de col·locació, en principi és d'una garantia. Estem tots una mica esgarrifats, la veritat. Jo és de les que més col·locades, és de les que donen bons resultats. Serà un passador al final de pas de cotxes per fer aquest? No, aquesta és acústicament funcional. Voleu dir que no seria millor un paviment polit i llavors de color polit i s'acabar com sempre. També és de marcar les juntes. Aquí tindrem problemes de manteniment. No, al contrari, superfícies més uniformes i més... Això és fàcil, quan has de rebentar, treus les peces... Sí. El trànsit es fa Per manteniment és millor la peça petita que l'extensió. Perquè si tu has de fer qualsevol cosa, això sempre n'hi ha. Això d'acord. Us passo les 3 imatges que pensen, no? Senyor Passant i després ja... Aquesta... Així es va veient aquesta línia al mig que deia Joan. I després aquesta, la que segurament es nota més la valorització. Es veuen les tires, es veu la línia... Els arbres aquests són plantes en terra o...? No, són en jardinera. En jardinera, És jardinera, és aquí. Tenen 1 metre. 1 metre per 1 metre. És com una cosa, Sí. el xile és parau. No, bueno, no us agrada, perquè és un arbre que... És mal de aquí queda bé. Aquí queda bé, perquè ja els Aquesta senyal és finalitat. També té una explicació. És un punt verd amb una columna. Clar, no pots plantejar amb aquest carrer de l'amplada que tenen arbres amb moltes coles. Llavors hi ha boscos baixos. És els meus és una columna. Aquí és com unes fites, és a dir, el punt de començar.
ja estem, no? D'aquesta plaça fins a la plaça Josep Maria Colomer no es fa res? No, pel carrer del Castell no. Per què? El carrer de dalt no es fa res. No, el carrer de dalt, al sobre el carrer de dalt. El carrer de dalt és Sobre el Font fins a dalt. Hi ha un tros que no feu res, arriba fins a la plaça de Maria i més amunt no fa res. No. Per què? És l'àmbit que estava establert. Això era una altra fase. Això es faria en una altra, fase. Inicialment la memòria que es va fer va ser aquests carrers que he llegit abans. Trobo que és I per tant, doncs... una tocada de nassos. Perquè trobo que repartit i allà llavors tota la porqueria. Les primeres Llegirem per capítols del cost total d'execució d'aquest projecte. Demolicions, diré 32.100 euros. Moviment de terres i gestió de residus, 20.000. Pavimentació, 220.000. Sanejament, 85.000. Xarxa i aigua potable, 51.000. Creuaments de la xarxa de baixa tensió, 29.000. Creuament de xarxa de telecomunicacions, 9.000. Enllumenat públic, 59.000. Xarxa de gas, 8.000. El pico no us el dic, no són una... Senyalització, 3.400. Enjardinament, 6.300. Mobiliari i equipaments, 17.000. I tot el tema de seguretat i salut, 7.800. Això fa un pressupost d'execució material de 749.693 euros. Aquí cal afegir les despeses generals, que és el 13%, més el 6% de benefici industrial, que fa un total de 654.000 euros. Aquí s'ha d'afegir el 21% de l'IVA, que són 137.000, fa un cost, el pressupost d'execució per contracte, el PEC que en diuen, 791.504 euros, que és el que us he dit abans. D'aquest pressupost, com us he dit abans, hi ha una subvenció del FEDER de 421.974 euros i del PUOS 250.000. Total 671.974. Restat el pressupost aquest que us he dit abans, hi ha un dèficit de 141.261 euros. Dèficit, per tant vol dir que ens falta per completar l'obra. Aquí hi ha una proposta per part de l'equip de govern, per part de l'Ajuntament. Volem fer una proposta que evidentment ens agradaria que la contempléssiu. El que sí, no faré ara, ni jo ni ningú de l'equip de govern, perquè no ens atreviríem a dir-ho, què costarà a cada veí. És a dir, això ara és impossible, però sí, amb la línia del que jo us dic, i estem tots d'acord, es pot calcular. La proposta que nosaltres fem des de l'equip de govern és que passar a contribucions especials la partida de l'enllumenat públic. La partida de l'enllumenat públic que puja, ho he dit abans, 59.000 euros, més les despeses generals, benefici industrial, més l'IVA, puja 85.341 euros.
Aquesta és la partida que nosaltres entendríem que seria la part que els veïns hauríem d'assumir, via contribucions especials. Com es faria? Com s'ha fet amb altres carrers aquí al municipi quan s'ha fet contribucions especials, que és per metre lineal de façana, per la superfície i per edificabilitat. Amb aquests 3 paràmetres podem calcular què li tocarà a cada veí d'aquesta partida dels 85.000. Ara no us ho podem dir, és a dir, no sé el que pagarà el Joan, el que pagarà l'Esteve, tot plegat. Això seria a posteriori, si us sembla, doncs aquesta partida seria la fer el càlcul. Els percentatges són diferents, Els percentatges són 15 per metre lineal, 15 per cel·la, per parcel·la i el 70% per edificabilitat. S'entén que aquest és un percentatge més alt perquè... Aquí el que hauríem de cobrir els veïns no arriba als 15 milions de les antigues pessetes. No, exacte. Aviam, entenem... Però calculant més o menys... No, això no ho hem calculat, és a dir, de veritat, no vull dir una cosa perquè no. Però, aviam, comptem, no sé si ho sabeu, sou, en el casc antic, 77 finques, això sí que us he comptat. 77 finques, si féssim la divisió per 85.000, doncs surt a 1.000 euros per finca. Però, si féssim la divisió aquesta així, a bode. Però, evidentment, aquí hi ha uns paràmetres que s'han de calcular, per tant, és possible que algú pagui 500 i és possible que algú pagui 1.200, no ho sé. Però la diferència... No vaig anar, per mi endavant. Aviam, si amb aquesta línia voleu que treballem, doncs tornaríem a convocar-vos, o el que plantegem també des de l'equip de govern, si pogués sortir almenys 2 persones de cada carrer, fer una petita comissió de treball, doncs que faríem el seguiment del projecte, el seguiment de les contribucions, explicaríem fil per randa el que és, i evidentment, si es licita l'obra, també un seguiment de l'obra per qualsevol incidència que pogués haver. Bé, més o menys... Després també, com hi hagi unes contribucions especials, no vol dir que s'hagin de pagar ja. No, exacte, aquí faríem facilitats. Si algú, que sigui una persona... I en diversos plaços. Exacte, és a dir, això faríem del que dura l'obra i si no, 2 anys a pagar el que pugui sortir, evidentment, com diu el Déu, com a les places. El cost aquesta fita de 55 de vent de l'any Sí. és el que carregarem amb el veí. Bueno, 59 no, pensa que hi ha les despeses generals, és a dir, 85.000. Però vull dir, solament això. Solament això. L'altra part del dèficit, que puja exactament 55.920, això ho assumiria l'Ajuntament dintre dels recursos propis i tot plegat. Per tant, Heu parlat de que instal·leu les instal·lacions elèctriques. com ha dit el Joan abans, el que són els cables gruixuts, el trenat aquest sí que... Però els que hi ha creuaments serien les millors, el que he dit al principi, és a dir... Però llavors, una vegada surt per l'altra banda del carrer, té que sortir un altre cop a la palometa clàssica del carrer tirat. O sigui que les escomeses que té cada veí no es toquen. El mateix que amb el gas. Exacte. Gas tampoc. S'amplia la xarxa perquè hi ha finques que no tenen, llavors aquest... que no fos després que tinguessis que fer tota la carretera del d'això fins a la comesa que té. No, es manté. La xarxa, diguéssim, normal que va per tota la... que va a l'aèria, continua igual. L'únic que les comeses de banda de carrer, aquestes les... Són les que travessen, sí, que es baixen i tornen a pujar. Per no veure un cable que travessa d'una façana a l'altra. Els llums seran tots iguals. Tots iguals. No n'hi haurà ni més ni menys. No n'hi ha més. Hi haurà 28 punts de llum. N'hi ha més perquè per fer una llum més suau se n'han de posar més. Però això és el reglament que s'ha de fer així, per complir el reglament actual. S'ha de fer poca intensitat, llavors necessita més per tenir la És perquè són focus vells, per tant, la intensitat de la molts imprevistos, molts. Bueno, també hi ha d'haver, en teoria també hi ha
ha d'haver baixa i els imprevistos poden servir per la baixa. Es poden assumir des de la baixa. És que jo em temo que aquests números estan molt ajustats i amb una obra així les coses es poden disparar bastant. Són preus actuals, vull dir, comptant preus actuals, per tant, tots sabem com funciona. Però, en definitiva, Però què passa si la cosa es desmadra perquè surt quan rebentem més pedra de la punta perquè surt, què passa? hi ha una partida, hi ha una partida per imprevistos. Hi ha partides, unes de coixí per si passa previst. Hi ha una partida d'imprevistos. Després obres de casa sabem el que passa. Sí. Vas a un lavabo de 2.000 euros i t'acaba costant 5. Sí. I amb 800.000 pot ser que sigui 1,5 milió, no ho sé. No, esperem que no. Sí, es pot fer. Quan hi hagi la licitació de les empreses que vulguin licitar amb aquesta obra, evidentment, doncs, segur que aniran a la baixa, no sigui en percentatge, però els que en tenen diuen això, és un 30%. Exacte, a partir d'aquí té que anar. El que passa que la baixa aquesta serà millores dintre de l'àmbit. Per tant, per això deia que amb la petita comissió que pogués sortir dels veïns de 2 o 3 carrers que puguin sortir, doncs valia la pena perquè també es pot negociar, és a dir, no només l'Ajuntament, que ja ho farem, però que els veïns també intervinguin a l'hora de negociar amb el constructor i tot plegat. Totes les millores. Hi ha la millora de la plaça, el que deies abans, les escales no es toquen, però és una millora que proposarem, allà on havia el Pere Llopart, per entendre's, proposarem. Hi ha alguna qüestió que també volem plantejar. L'execució d'obra es farà concurs públic? Sí. O hi haurà X empreses que es dirà... No, sortirà licitació, per tant no es farà un plec de condicions ni es convidarà empreses, per tant sortirà publicat i totes les empreses que vulguin, dintre d'una categoria, perquè evidentment aquesta és una obra important, no es pot presentar sense menysprear ningú un paleta, és a dir, ha de ser una empresa amb cara i ulls, per tant sortirà a licitació, vull dir que no... El que s'ha de vigilar és que si es va a la baixa no repercuteixi amb l'obra, la baixa. Sí. La millores. La qualitat. No, la qualitat del material i això. No. Amb el bé de l'obra. Sí. S'ha de considerar aquesta partida. Per exemple, les rajoles, Tu diràs jo perquè... els canons que es posen són de 7 centímetres. Clar, si l'altre jo vaig a la baixa, el 4,5 li diem que no pot ser. Tots sabem que no tot s'arreglen les rajoles de 5 o de 10. Sinó que hi ha altres coses més importants. El tema del paviment, com he dit abans en les partides, el capítol aquest són 220.000 euros. És una partida important, però aquí la característica ja se li diu quin ha de ser. O similar, és a dir, si no és aquesta empresa per mi... El tema està que les baixes són econòmiques, no són de material. Clar, són econòmiques. El projecte diu... El projecte diu això és això, ha de fer això, és que... El projecte diu 10 centímetres de ciment armat i s'ha de posar 10 centímetres. No em faci més... Tant me faci més fet una baixa del 5 com 10 com del 20%. Tant fa tu has de fer... Executar el que diu el projecte. O sigui, no és que canviïn materials, no és una rebaixa de materials, sinó és una rebaixa econòmica. No, però que a vegades... Pels que ells poden... El fet de rebaixar... de rebaixar el preu de l'obra, mateix amb el material. Com he dit abans, se li diu les característiques de l'alliberat, és a dir, per tant, o és aquest o similar dintre d'aquestes característiques, no pot ser més barat i per tant a partir d'aquí, no. I si l'obra va a la baixa, es pot baixar un 1 o un 30%, no repercuteix amb el que tenim que conceptar els veïns. No, perquè seran millores Seran millores. a l'àmbit. El tant per cent de Es destinarà a millores de l'àmbit. L'entrega, sí. Sí, perquè si rebaixessin de l'obra rebrien menys subvenció. Per tant, no interessa. Perdoneu, preguntava la partida d'imprevistos si seria una quantitat aproximada que pot suposar. No, perquè estan repartits en moltes partides. No és una partida global. I en cas que sempre ha vist superir la partida, el cost que hauria de fer front als veïns o a l'Ajuntament? Doncs l'assumirem l'Ajuntament, que s'haurà de pagar d'una manera o altra. Ja estem previst com s'assumirà el dèficit que hi ha. Ja ho he dit abans, una part
l'Ajuntament. Recursos propis. Demanarem un crèdit, si no tenim caix, o si tenim recursos propis, estem parlant en principi de 55.000 euros. Un capital... És la millora per tots, Perdó, i com calculareu cada finca per pagar? Metres lineals? Tenim totes les finques i per tant amb els paràmetres que abans dit de façana, metre lineal, el que mereix la finca, els metres de superfície de cada finca i l'edificació que hi ha. Amb aquests tres paràmetres, que són 15 metres lineals, el 15% metres lineals, el 15% el que és la parcel·la i el 70% d'edificabilitat. Amb aquests tres paràmetres es calcula, amb aquest pressupost de 85.000 que he enumerat, sortirà cada veí el que haurà de pagar. Un tant per cent, sortirà un tant per cent. Un tant per cent que llavors... La participació de cada... Exacte, llavors fa... Llavors aquest tant per cent, amb el cas jo parlo pel Campell, que són 3 plantes, aquest tant per cent sortirà, pagarà cada planta o tota la finca? Tota la finca. Tota la finca. Superfície, metres lineals, tota la finca. Exacte. Llavors el que dèiem, la situació econòmica, la que tenim avui fa alguns anys, no és la més idònia, però entenem que ara és el moment perquè tenim aquests diners per fer aquesta subvenció. Si hi ha algun veí, alguna qüestió particular que diu, mira, quan sapiguem el que han de pagar cadascú, jo no puc pagar amb els terminis que planteja l'Ajuntament, que ho farem el més llarg que puguem, doncs ho allargarem o discutirem cas per cas. Una pregunta. És a dir, que no sigui aquest el problema de no fer aquesta obra, que em penso, com deia abans el Joan, és important pel municipi i és important per nosaltres que viviu allà. Jo pregunto, i si un veí diu jo no vull pagar ni fer res ni res, es posi tot i llavors obligareu o no obligarà? En principi generaran contribucions, si no vol pagar, doncs evidentment s'acceptarà, si tothom hi està d'acord que el projecte s'ha de fer i de plegat, hi haurà un procés. Però abans d'arribar a això, parlarem amb aquest veí, mirar de convèncer-lo. És a dir, entenc que no ha de ser... Heu dit que a finals del 2015 ha d'estar feta l'obra. El 31 del 12 té que estar tancada, blindada... I si hi ha els previstos que molt en temps, per no que sigui què passa si s'allarga i s'ha de justificar molt. S'ha de justificar, per tant, no pot ser. el En principi és una obra de 9 mesos, l'anirem fent a trams, per tant, esperem que no s'allargui, per això que dèiem, el 31 del 12 del 2015 té que estar tancada i liquidada. El que és l'obra, que són les contribucions especials i tot plegat, ja en parlarem cada vegada i cada cas. Fem-ho de fet el pagarem. Però el tema està en fer-ho i que es pugui fer, que es pugui... Jo penso que sí, penso que es pot fer i és viable. Els tècnics són els que ho han de dir, no? Però si ho veu viable, però justet, 9 mesos no sé. No té l'aigua, sobretot, Jo crec que seria interessant, el que hem comentat, que sortiguessin... Crec que seria interessant que sortiguessin un parell de veïns per cada carrer, almenys, per poder anar explicant aquestes coses, no? L'aigua, el reg al mig i coses que poden anar sortint. I llavors, amb aquesta comissió que hi hagués entre tots, entre l'Ajuntament i entre els tècnics, es podien fer, doncs, cada 15 dies la visita d'obres conjuntament, no? O hi ha aquest problema, escolta, passat això, no sé què, mireu això perquè no sé què més. Clar, això és interessant, perquè en definitiva els que viuen allà cada dia són els que veuen els problemes que hi poden haver i les solucions que hi poden haver. Llavors, parlant amb ells es pot fer. Ara a l'hora de fer-ho, com ha dit el Simó, és el moment d'arreglar les coses. I si no es diuen ara... El projecte està a la vostra disposició, per tant, si hi ha algú que pel seu interès vol veure el projecte, pot venir aquí a l'Ajuntament i el pot veure i explicar. Si s'arregla tot això, ara que la casa aquella de Calobres que està caient, si remuneu tot allò fotrà la terra aquella casa.
Allà els aprofitats d'apretar més i Bueno, el que deia el Joan, algú té... No anirem a buscar els 15 centímetres de formigó, només amb el mínim perquè s'aguantin les peces de formigó de sobre. Està previst en tot el plan del carrer, des de l'altitud, 15 centímetres de formigó a sota del paviment. Però si amb els trossos que ja trobem pedra de seguida, ja no s'escapa més, perquè ja tens el ferm més dur que el que posaràs. Aquests carrers estan tots de pedra. L'únic que sí que us demanem ara és una mica de paciència el dia que es comencin les obres. Suposo que tots necessitarem una mica de paciència. La paciència la quedarem quan l'acabeu per les obres. No, jo dic per vosaltres. El dia de començar les obres tots en tindrem de paciència. Bueno, però si duren gaire és quan l'acabarem. No, esperem que no. I quan per trams? No, perquè serà per trams, no tothom estarà, no tot el carrer estarà obert. Perquè jo crec que això també és interessant de fer-ho per trams. Perquè sempre fa... Jo dic que l'obra ha d'estar acabada al desembre de l'any que ve. Correcte. I si per aquelles coses, pel que fos s'allargués més, que seria les subvencions aquestes? No, al principi no es perdran. S'hauria de justificar molt bé a nivell del fet... Per què s'ha allargat? Per què s'ha allargat. Per això mateix, perquè hi ha unes característiques del terreny de dificultat que això n'és més a més del que pensàvem. Però això ja ens hi trobarem, esperem que no. I com que és una obra que el constructor l'ha de cobrar, perquè vagi certificant l'ha de cobrar, i el fons europeu no es donaran, hi ha un conveni fet amb la Diputació, que la Diputació assumirà els diners que el FEDER no es donen. Tot això, o sigui... Però això ja està estipulat, Sí. La Diputació donarà els diners fins on ens arribi d'Europa, perquè potser Europa ens arriba el 2016. Doncs clar, no ens els donarà a nosaltres, ens donarà la Diputació. El voldrà cobrar cada vegada que es justifiqui. I els de la Generalitat, suposo que això també, quan siguem independents els tindrem. No sé, de la Generalitat, no... El que la Carme d'abans, a mi se'm fa estrany. Jo ho vaig parlar a la primera reunió. El que passa davant de Calcant, ara hi ha terra allà de tota la vida. A mi se'm fa estrany que es faci aquesta zona, que hi hagi les cares polítiques, i allò que hi ha menjat. Això no és Ja no m'entero. Ja me'n va millor. Jo hi havia manera d'incloure aquests dos racons allà i acabar és que és una zona del poble que ha quedat allà. Jo ja m'ha dit que allò és cert, no hi ha manera d'acabar. Plou, la grava va cap al carrer de la Ciutat. Se'ns fa conèixer ara vindrà un de fora i dirà, coi, hem fet tot nou i encara es veig afafant per arribar. No sé, se'm fa estrany, no? Igual que ho hem preguntat a la Carme. Aquesta part d'aquí, juntament amb la plaça de la Font i el carrer de Dalt, que tenim el Pere Llopat i el Josep Ferrer, seria una altra fase que s'hauria de fer. Ho anirem fent, perquè si no això es disparava moltíssim i n'assumim. Sí, no, de vegades és això, però a vegades et marquen molt. Europa per donar a Calais s'ho miren molt. I nosaltres ja havíem presentat dues vegades, aquest projecte ja havíem presentat dues vegades, però fet per nosaltres, podríem dir de l'Ajuntament i fer això. I un dia en una reunió que vaig anar del partit, gent que se li havia donat, diu, escolteu, d'anar a si no ho veureu mai. I llavors a mi em va donar el contacte de l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, que vam posar en contacte amb ells, era una persona que està en aquests temes, i llavors aquella persona el vam cridar, va venir aquí, i llavors va fer un contracte amb aquella persona, i aquella persona va vestir tot el projecte, perquè aquesta persona, com que estava acostumada, sabia el que anaven a nivell europeu. Llavors ell va ser que ens va fer el projecte. Llavors vam presentar aquest projecte, no van acceptar. I a partir d'aquí ha sigut com ha anat venint tots els elements. Vol dir que és complicat anar
fons europeus a buscar diners. O sigui que ens ha costat el nostre, però bueno, vull dir que és que nosaltres ja ho vam demanar i jo si no hagués sigut aquella persona que ja m'ho va dir, des de l'ANT, que hi ha una persona que està en aquests temes i llavors vam anar allà i aquesta persona ha sigut i bueno, jo que sortir a concurs públic, ell va ser que es va presentar quan guanyar concurs també per fer el projecte, vull dir que tampoc va ser adjudicat a dins, jo també va fer seguir quatre, es va presentar de quatre, vull dir que tot ha seguit aquest procés. I el control dels diners, evidentment, des d'Europa mira molt, per tant, totes les certificacions, fil per randa, també hi haurà una persona que també farà el seguiment d'això, perquè no ens equivoquem i ens aliem, però sí, bueno, torno a repetir, algun voluntari, un voluntari per fer aquesta petita comissió. El Simó ja n'hi ha un. El Simó, també? Tres, va, perfecte. Quatre, Beli. Quatre, falten dos. Quatre. Parell més. Miquel? Miquel, va, carrer de... Sí, si hagués el de cada carrer i tot plegat, doncs... Home, si igual que hi hagués algú de cada carrer, també. Jo no veig que havia de sortir. És com un intrus, ara. Bueno, ja ho fer, ja no hi hauria. Bueno,